Aquest matí s'ha constituït la Taula Nacional de l'Aigua, convocada pel Govern i amb la participació d'una trentena d'entitats i administracions. L'objectiu és debatre sobre els usos de l'aigua en un context d'emergència climàtica i intentar arribar a un pacte nacional de l'aigua, cosa que, Cori Calero, no va ser possible fa uns mesos quan es va celebrar la Cimera de l'Aigua. Sí, de fet, d'aquí n'ha de sortir un document base per a aquest Pacte Nacional de l'Aigua, però això serà d'aquí un any de reunions entre aquestes 31 entitats de tots els sectors que formen part d'aquesta taula, i d'aquí un any potser fins i tot comporta canvis legislatius. Aquests sectors són absolutament tots els que ha considerat el govern que hi havien de ser, des de l'agrònom, l'agricultura, també l'empresarial, el turístic, l'ecologista. Ha dit el president aragonès que avui, que era el primer dia de presa de contacte, era el dia en el que estaven aquí el govern per escoltar, i que després això havia de servir per gestionar les sequeres futures, aquelles que sabem que ens arribaran més freqüentment i més intensament degut a aquest nou context climàtic que tenim. Tot i ser la primera presa de contacte, el sector ecologista avui ha aprofitat per presentar un document amb 43 punts que pensen que hi han de ser en aquesta taula, que s'han de tocar. Han dit que estan molt contents que s'hagi constituït aquesta taula, però que hi ha moltíssima feina per fer. Es parla a l'entorn d'un 15% menys de pluviometria de mitjana que tindrem en els propers anys respecte als anys anteriors, i també anirà acompanyat de temperatures més altes fruit de l'escalfament global. I per tant, com a país, ens hem de preparar. Diversificar les mesures. No podem apostar-ho tot a grans infraestructures com la desalinització i la regeneració, sinó que també és necessari apostar, per exemple, per un pla català de rehabilitació hídrica que aposti per l'aprofitament de les aigües grises i pluvials.